La de Vallcebre és una de les festes majors amb més atractiu a l'Alt Berguedà. Tot i que és modesta en comparació a la que organitzen altres pobles com Guardiola o Bagà, a Vallcebre els actes acostumen a gaudir d'una gran acceptació entre vallcebrencs i vallcebrenques, veïns de localitats properes i estiuejants en general. Ahir dimarts es va acabar la festa major d'enguany, que va iniciar-se divendres amb un insòlid pregó a càrrec d'una de les veus més conegudes per la canalla, la mezzosoprano Inés Moraleda. La cantant acostuma a interpretar bona part del repertori de les pel·lícules d'animació de la factoria Disney. Per aquest motiu, el pregó va ser un dels més seguits per infants dels que recorden a Vallcebre. Després del pregó, la traca va donar inici, com és habitual, als actes de festa major, que van iniciar-se amb una sorprenent passada pels carrers a l'estil Festa Oli, una festa molt gaudida pels infants i joves de totes les edats. Dissabte, més d'un centenar de nens i nenes van gaudir d'allò més amb la Festa de l'Escuma al matí, mentre que a la tarda la pregonera Inés Moraleda es va acomiadar de Vallcebre amb un recital per demostrar que, a més d'interpretar les cançons més ensucrades de l'animació nord-americana, també és capaç de mostrar el seu enorme talent amb altres registres més nostrats. Festa Major va gaudir del seu dia més actiu i juvenil, amb les curses de motos i quads que es van celebrar a la zona del camp de futbol. Obertes a la participació segons categories de cilindrades, les curses van aplegar aficionats a la benzina de l'Alt Berguedà i algun de més avall, gaudint d'un espectacle on el més important era passar-s'ho bé i gaudir de la tarda amb els amics. Més pausat va ser el concurs de botifarra que va aplegar veterans, curiosos i nous jugadors al voltant de la sobretaula, un bon moment per gaudir de bona companyia. Dilluns, el sopar popular va tornar a plegar vallcebrencs i vallcebrenques, residents, exiliats i estiuejants al voltant de la taula. Aquesta trobada s'ha convertit en tot un clàssic que serveix, a banda de posar-se al dia de la família, parents, coneguts i saludats, per parlar de l'evolució del poble, del país i del món. El sopar va culminar ben entrada la nit amb el ball del grup solistes, que van posar la millor nota musical per acabar una vetllada de germanor. Finalment, i ja com els darrers actes de Festa Major, dimarts es va celebrar el concurs de truc i el concert amb ball de l'orquestra Sona Bé, la millor manera d'acomiadar una Festa Major amb un alt grau de participació i que va servir per tancar un bon estiu a Vallcebre.